Jo vaig començar en aquest projecte com a estudiant de pràctiques perquè estic a l'Institut del Teatre, al Conservatori Superior de Dansa, en l'especialitat de Pedagogia de la Dansa. I aquest és l'últim any i em tocava l'assignatura de pràctiques i vaig decidir venir aquí. El que m'interessa de Pedagogia de la Dansa és el tema de la diversitat funcional. Com persones amb diversitat funcional poden gaudir de la dansa també. I m'interessa molt sobretot el buscar el moviment des dels diferents tipus de cossos i des de les diferents diversitats. El meu rol en un principi era sobretot estudiant de pràctiques, observant, que és tots els agents que intervenen en el procés d'ensenyament-aprenentatge, i a poc he anat participant més potser com a docent i com a assistent.